Bon vespre. Avui fa 365 dies que es declarava l'incendi de la Serra de Tramuntana que cremà 2.400 hectàrees d'àrea forestal, sobretot Andratx, i que obligà a desallotjar el poble d'Estellencs i 30 cases a Calvià. Mai no havia tingut lloc un sinistre natural de tal magnitud en la història de les Balears. Ara la fesomia d'aquestes muntanyes comença a canviar, la negror deixada pel foc dona pas al verd i amb multitud d'iniciatives per recuperar el que es va perdre, maldament faltin com a mínim 30 anys més. La Guàrdia Civil de Manacor ha detingut dos homes acusats de vacomes, presumptament 60 robatoris de cases de camp i obres aïllades al Llevant de Mallorca. Segons la investigació, els arrestats robaven maquinària i petites eines per després vendre-les entre els seus compatriotes. La Benemèrita ha recuperat part del material furtat. I també hem sabut que experts de l'ONU han localitzat la segona caixa negra de l'avió de Swiftair, que es va estavellar dijous al nord de Mali, amb 108 persones a bord, entre elles els pilots mallorquins Isabel Coost i Agustín Coberana. Ara les dues caixes negres seran entregades a l'Agència Internacional del Transport Aeri per esclarir les causes del sinistre. Maldament, les dades recollides apunten que l'accident es produí com a conseqüència de les males condicions climatològiques que afectaven la zona. Personal civil, militar i policial ajuden en les tasques de recerca i de recuperació dels cossos. Les restes mortals seran traslladades a París. Abans que acabi l'any, començaran les obres d'ampliació del centre de menors d'Espineret a Marratxí. La reforma consistirà en la construcció d'un nou edifici amb espais multifuncionals per als educadors, psicòlegs i treballadors socials. L'inversió serà de 209.000 euros. I Pedro Sánchez ha estat avui capvespre proclamat per aclamació líder del PSOE. El milenar de delegats assistents al Congrés Socialista l'han ratificat com a secretari general. Sánchez ha dit que el seu partit és el motor del canvi. Tot apunta que Francina Armengol tornarà a estar a dins l'executiva. Bon vespre. El Mallorca ha viatjat avui a hora baixa a Nuremberg, on demà juga el primer amistós de la pretemporada en dues absències premonitòries. A la llista dels 18 convocats que s'han desplaçat a Alemanya hi eren els nouvinguts, a més de João Víctor, que acumula 21 mesos sense jugar. Per Emilio Ansue i Alejandro Alfaro han quedat a Palma. Els dos han entrenat per al club cerca una sortida dels jugadors que no pot mantenir per les seves fitxes. Més coses. L'Assemblea General de la Federació de Futbol de les Illes Balears ha aprovat un pressupost per a la pròxima temporada de 2.136.000 euros.